Hola, Mercè. Estem al Teatre Mercè Rodoreda de Sant Joan d'Espí. Hem vingut fins aquí per veure el meravellós musical T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré. Que, per cert, Raül, t'estimo, ets perfecte i alguna cosa haurem de fer per canviar-te, perquè això ho hauries d'estar fent tu. I això que no estic prou escarmentat, sé que tot plegat és un bon disbarat, però jo ja hi torno a ser. Hola, nois. Treballeu amb música en directe. Què tal és això de treballar en directe, al directe, amb la música al moment? És lo normal, sí. Home, sempre, no sé, com a intèrpret ho agraeixes molt, no? Tenir els músics, sobretot en escena, no? I ja s'estableix un vincle i una complicitat. Ajuda molt tenir el director musical al costat. Sí. No, i a més que és una música molt teatral que forma part molt... És com un actor més de l'espectacle. No te'n fotis de mi. Sí, és veritat. I ja està. Ens va molt bé i són molt simpàtics i molt macos. Andreu Gallent i Víctor. Sí. I us canviaré. Si estimes algú, per què canviar-lo? Carai, m'ha tocat precisament a mi. Sí, em dic Ivan la banda. Si estimes algú, per què canviar-lo? Doncs perquè a vegades estimar no és suficient, no? Hi ha una convivència, hi ha molts factors que a vegades l'amor té una altra forma, no? I no n'hi ha prou amb estimar, sinó que són moltes coses, no, Jordi? Bàsicament s'ha de conviure, no? La convivència és de les coses que provoca més, no? Sí, que obligues més a aixecar, no deixis la tapa del vàter aixecada, i això són coses que us obliguen a canviar. Però a l'hora de la veritat hi ha tantes coses que no suportem de l'altre i viceversa, que d'això és del que va la funció una mica, que ens en riem de situacions quotidianes de la vida en parella. Quan t'enamores o vols enamorar ensenyes com la millor cara de tu, no? Llavors t'enamores de la persona i comences a sortir no sé què i només ensenyes el bo. I llavors el dolent comença a aparèixer després. Si no, també pot ser allò tan maco de t'estimo, ets perfecte i et canvio per un altre. Exacte. Hola, Elisenda, què tal estàs? Molt bona nit. Bona nit. Què t'ha portat, després de que fa 13 anys s'estrenés aquest musical a Barcelona, a tornar a fer una segona versió? Perquè és molt fàcil. Jo vaig veure com tants musicals que he vist a Broadway o a Londres i aquest el vaig veure i vaig pensar, és rodó. I vaig proposar-ho i simplement quan els drets van estar alliberats vam dir, fem-ho. Anar al teatre és un ritual que surts molt millor de com has entrat. Si un drama està ben fet, si un musical està ben fet, si una comèdia està ben feta, surts d'una manera diferent. I a més l'efecte dura temps, perquè el recordes, et queden les cançons, et queda la sensació, et queda l'emoció, et queda l'aplaudiment, et queda l'estona que bé tu vas passar. Això és el que jo vaig sentir veient aquest musical. I això és el que sento cada vegada que el torno a veure, avui interpretat per la Mercè, la Montse, el Jordi, l'Ivan, l'Andreu i el Víctor. Doncs moltes gràcies, esperem sortir amb aquesta bona sensació. Garantit, no té cap contraindicació. Bravo, bravo, bravo.